Bé, com els dèiem en començar aquest any novament, els premis estan coorganitzats entre l'Antec i el Diari de Girona i contem també amb la presència del senyor Jordi Xargalló, director del Diari de Girona, a qui també voldríem demanar que ens acompanyés i ens dirigís unes paraules. Bona nit, benvinguts a tots en aquest acte impulsat per l'Antec i al qual des del Diari de Girona li donem suport. Em satisfà que aquest any la participació en l'elecció dels 4 premis que es decideixen per votació popular hagi crescut un 33%, símptoma del dinamisme i de la importància que han agafat aquests premis digitals ETEC. Volia fer només una breu reflexió més lligada sobre el món de la comunicació, que és el meu, no soc un expert digital, però sí el que volia dir-los a tots vostès és que el Diari de Girona, que té més de 125 anys d'història i des dels inicis fins ara sempre ha intentat estar al capdavant per recollir el pols de la societat gironina. Ara més que mai, perquè aquest pols és instantani i cal explicar-lo al minut. Als gironins principalment, però també a tot el món, perquè des de finals del segle passat els diaris locals també som globals i se'ns pot llegir des de qualsevol racó del món. Ho sabem perfectament des que l'any 1999 vam posar en marxa l'edició digital. I per això necessitem que les noves generacions d'emprenedors, formats ja en la cultura de les noves tecnologies i de les xarxes socials, siguin conscients de que no només cal fer, sinó que també cal explicar-ho. Cal comunicar les coses, no cal només crear, cal saber comunicar-ho també. I dic això perquè tots sabem que a les comarques gironines tenim unes indústries molt potents. Ho acaben de certificar les dades d'exportacions corresponents a l'any passat per un import de 4.681 milions d'euros, un 6,5% més que l'any anterior, un rècord històric. Moltes vegades hem ofert a destacades, petites o mitjanes empreses gironines donar a conèixer a través del diari les seves activitats, les seves innovacions, els seus projectes i en algunes ocasions hem trobat que algunes empreses ho han declinat. Forma part de la discreció del caràcter gironí, però també és un error, tant pel necessari coneixement de les empreses com per l'autoestima que necessita tot territori de saber que es fan coses molt bé. I aprofito, doncs, aquest acte per esperonar sobretot els joves emprenedors, ja amb nova formació, amb una nova cultura del que és el món, del que és la comunicació, a donar a conèixer els seus projectes i en nosaltres trobaran un mitjà de comunicació disposat a difondre-ho. El que no es comunica no existeix. La comunicació també és eina de gestió. I avui em satisfà especialment que el Premi al Referent Digital sigui per una persona molt vinculada al Diari de Girona. Suposo que després ja s'encarregaran de fer la seva semblança, però no puc evitar referir-me a ell. Em refereixo a l'Edmond Roch, que de molt jove ja apuntava bones maneres. Als 15 anys va començar a escriure de cinema al nostre diari. Després va fer crítiques, va fer altres col·laboracions i també articles d'opinió. No m'estendré en la seva trajectòria com a productor de cinema. És prou coneguda i prou avalada per diferents premis Goya i Gaudí, però sí em vull aturar molt breument en un aspecte que per a mi és molt important. Vivim en una societat cada cop més allunyada dels valors morals i personals. Simplificant, diria que els avenços científics i tecnològics són inversament proporcionals als avenços humanístics. I per això vull remarcar que l'Edmond Roch, per damunt de la seva reconeguda vàlua professional al món del cinema, és la mateixa persona humil i senzilla que quan amb 15 anys va trepitjar per primer cop el Diari de Girona de la mà d'en Jordi Bosch. Felicitats, Edmond, per la teva trajectòria, felicitats per la teva persona, felicitats a tots els premiats i també, per suposat, als finalistes i esperonar-los que l'any que ve ho tornin a intentar. Moltes gràcies.